reduir el transport públic. La veritat és que ara es veu molt buit, no es fa. Evidentment es van eliminar totes les activitats de tot tipus, culturals, esportives, etc. I també estem treballant internament amb els temes més administratius, però que també són necessaris perquè també afecten els ciutadans, com són temes de suspensions de tràmits administratius, interpretant les normes, a vegades són confoses, també amb quines opcions tindrem els ajuntaments per treballar intensament en el post-emergència el més ràpid possible. Per tant, necessitem recursos, necessitem poder utilitzar els nostres propis recursos, que l'Estat espanyol no ens obligui a tot el superàvit que tenim de l'any passat a que vagi a reduir deute, sinó que es permeti aplicar a diverses necessitats que podran aparèixer, però que a més no ho haguem de fer en un mes, perquè és el que ara s'ha aprovat, perquè en un mes encara no haurem ni superat aquest episodi i per tant encara no sabrem quines necessitats tenim. Per tant, estem treballant en molts fronts, en els fronts interns, administratius, però també en el front polític, de demanar, per una banda, que hi hagi el confinament de tothom de Catalunya, de Madrid, del País Basc, total i absolut, per poder superar aquest atzucac el més aviat possible, però també el polític en el sentit de modificar normes de control econòmic, de control financer, de més flexibilització contractual, per tant que puguem gestionar des dels ajuntaments el post-emergència d'una forma molt més ràpida, molt més flexible, i no veure'ns sotmesos a aquests tràmits absolutament farragosos que tenim fins ara. Estem des de l'Ajuntament a la disposició absoluta de la ciutadania per qualsevol dubte que pugui tenir. Nosaltres els intentarem resoldre o bé els dirigirem a on cal que es dirigeixin. El telèfon de l'Ajuntament de Girona, on tothom que tingui tant un dubte o vulgui fer una reflexió o vegi o observi la necessitat d'una altra persona o d'algun veí o d'alguna veïna, qualsevol aspecte que vulguin preguntar per al tema del negoci, per al tema dels autònoms, de les botigues, per qualsevol dubte o pregunta que tingui qualsevol ciutadà, ciutadana, veïna i veïna de Girona, truquin al 972-419-010. Hem ampliat les línies, hem ampliat les persones que estan al darrere d'aquests telèfons per resoldre des de les 8 del matí fins a les 6 de la tarda qualsevol dubte, qualsevol dificultat, qualsevol necessitat que pugui tenir qualsevol ciutadà de Girona. No tingueu recança de trucar, perquè per això estem a la vostra disposició. Important, ens estem començant a preparar pel post-emergència. Seran situacions dures i, a més, encara falta molt. És més, de fet, ara encara ens estem acostant al pic de l'emergència aquí, al nostre país, que segurament vindrà la setmana pròxima. Poden haver-hi col·lapses de diferents tipus. Per això ens estem preparant, per això estem treballant intensament i per això tenim a tots els treballadors públics a disposició de totes les necessitats que pugui tenir la ciutadania de Girona. És cert que també estem començant a treballar, però això ho haurem de fer més endavant, perquè encara no estem vivint el pitjor d'aquesta crisi. Vindrà segurament la setmana que ve. Doncs hem de començar a treballar amb el post-emergència, amb totes les mesures que calguin per ajudar a sortir el més ràpid de la crisi. Però és cert que encara no estem en aquest estadi. Jo us demano a tota la ciutadania que tingueu moltíssima precaució, que sigueu molt cauts, que això és molt seriós i que actueu en responsabilitat i en solidaritat, perquè veureu com ara les xifres començaran un inici molt dolent, cada dia serà molt pitjor i, per tant, doncs entrarem en una situació certament molt i molt difícil, molt extraordinàriament difícil la setmana que ve. I crec que és important, jo he de tractar la ciutadania com a persones adultes i madures, i crec que és important fer aquest exercici de transparència, d'explicar que vindran moments certament
molt difícils i molt complicats, sanitàriament molt difícils i molt complicats. Per tant, en aquest sentit és quan demano encara més la col·laboració i la convicció de que cada aportació personal de cadascun de nosaltres és essencial per minimitzar el que ara ens vindrà. Vull agrair molt intensament a tots els veïns i veïnes de Girona, que és cert que esteu tots actuant amb una fortalesa i una convicció molt important, molt intensa, i que realment esteu treballant amb aquest sentit de responsabilitat que jo ara us estava demanant també de forma intensa també. També vull agrair a totes les persones que s'estan oferint per fer determinades feines voluntàries, depenent dels seus coneixements i de les seves experteses. Nosaltres, en aquest telèfon que he repetit abans, el 972-419-010, també recollim aquestes peticions o oferiments, més ben dit, de persones voluntàries que també veuen com poden aportar un gra de sorra per ajudar en els altres. Per tant, en principi, això seria tot, demanant-vos a tots molta cautela, molta responsabilitat. Vindran ara dies que cada dia seran molt més difícils que l'anterior. Arribarem un pic intens, molt intens, la setmana que ve, i serà quan tindrem realment dificultats de gestionar els diversos serveis. Val? Però estem tots al peu de canó des de l'Ajuntament de Girona. Vull agrair a tot el personal, a tots els recursos humans de l'Ajuntament de Girona, que estan treballant molt bé i que s'han posat a disposició per totes les feines i serveis que vindran ara els propers dies, siguin de la seva àrea o no, que ells entomaran, com a servidors públics que som tots, per ajudar que tots els serveis bàsics es puguin dur a terme.